Soc la Lina Overo, la cap de programes del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. Gràcies a les organitzadores per aquesta invitació. Faré una presentació d'un procés viscut i amb permanent presència i vivència. Per tant, és un projecte in process, in project, o digueu-li com vulgueu, però estamos en ello encara. Vull dir que és una cosa llarga i feixuga. He intentat explicar aquest procés nostre unes quantes vegades. Per tant, crec que aquí hi ha gent que ja m'ha sentit unes quantes vegades més. La meva intenció és que aquesta sigui l'última, la darrera. Per què? Perquè això voldrà dir que ja està, ja ho tenim tots integrats, totes integrades, i ja ens podem dedicar a una altra cosa. El pla d'acció o la perspectiva de gènere passa a ser un enfocament assumit i adaptat, integrat en els programes dels museus, i aquí s'ha acabat tot. Crec que... Jo intentaré que sigui l'última. Què passa? Que abans les companyes, la Patrícia, primer, des de la seva visió de fora dels museus i aproximant-se a unes institucions de llarga durada i amb unes inèrcies força específiques. Aquestes institucions, faig parèntesi perquè fa uns, no sé, un parell d'anys, potser, no ho sé, vam fer una presentació del procés aquest, del pla d'acció a l'ICUB, a una sala d'actes de l'ICUB, dirigida a personal dels museus, i em sembla que només hi havia una directora de museu. Per tant, a partir d'aquí, jo deia que tenim unes institucions que la Patrícia s'ha aproximat durant aquests anys i això ens fa peculiars, però al mateix temps molt importants i estratègiques per canviar una mica això que tenim davant. Què passa? Que el 2017-2018 ens comencem a plantejar el tema i busquem referències i l'únic que trobem és el Museu Marítim de Barcelona. La Irene ja ens ha parlat abans d'aquest procés, però en el moment en què nosaltres anem a consultar què estan fent al Museu Marítim encara no havien començat amb la revisió del relat. Per tant, estaven en temes de pla d'igualtat des del punt de vista intern. Per tant, nosaltres el que volíem en aquells moments no era tant el pla d'igualtat intern, pel personal i per la institució des del punt de vista intern, sinó el que volíem era bàsicament treballar els programes. I per què els programes, l'atenció al públic, la gestió, si voleu, després ho veurem, però fonamentalment el tema de programes i tot allò referent als públics. Aleshores, ja hem vist abans el cost legal, que és molt important. Aquí us poso la resolució del 2016 de l'ICOM perquè diguem-ne que ens afecta molt directament i ja en aquests moments, el 2016 jo pensava que potser ho havíem fet abans, que potser també, però diguéssim que aquesta és la resolució entenc que més important en la qual l'ICOM determina que els museus han de ser això. Han d'aplicar la perspectiva de gènere, han de ser inclusius, han de promoure programes i idees i han de fer-les possibles. En fi, i després ens parla d'un element fonamental que ara estem vivint, que és el tema de la interseccionalitat i com treballem aquests temes a nivell dels museus. Bé, teníem això, teníem un cost legal d'obligat compliment, per tant, no sé, els parlaments fan les lleis i no sé, algú les aplica o no. Però bé,
En el cas dels museus, vam veure en aquells moments, 2017-2018, doncs teníem això, però és que el museu nostre forma part de l'Ajuntament de Barcelona. És un consorci, però des del punt de vista d'organització, com dirien, el patró més important d'aquest consorci és l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, tot el tema intern de personal, de conveni, jo què sé, d'organització és molt Ajuntament. Per tant, els plans d'igualtat de la institució s'han d'aplicar perquè som Ajuntament de Barcelona. És per això que nosaltres ens volíem fixar en el tema de programes, perquè donàvem per fet que el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament de Barcelona, que es desenvolupa amb això que teniu, el Pla de Justícia de Gènere, hi ha un reglament per l'equitat de gènere pel personal, per la institució. Per tant, l'Ajuntament havia de seguir això, el museu havia de seguir això, i nosaltres ens vam centrar, diguéssim, en el que no assumia el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament de Barcelona, que era el tema públic i extern. Aleshores, vam dir, hem de fer possible, l'objectiu que ens proposàvem modest en aquells moments eren aquests, intentar veure què passava dintre de la institució. Per una banda, ja ho he dit abans, el tema del Pla d'Igualtat que havíem d'aplicar com a Ajuntament, doncs veure si això es complia o no. Aplicar la perspectiva de gènere en la programació, veure si això era un objectiu, veure si era possible en la programació, el funcionament i l'atenció als públics. I finalment intentar veure si trencàvem estereotips que impedeixen accedir a aquesta suposada igualtat en l'accés a la ciència i a la cultura i als museus. Què passa? Això ens ho plantegem el 2017. Al desembre de 2017, l'equip directiu del museu es planteja tirar endavant el pla d'acció. Aleshores, per fer-ho possible, com en el cas del Museu Marítim, es crea una comissió. Però aquesta comissió, en el cas nostre, està formada per la directora del museu en aquells moments, Anna Omedes, per la gerent, per la cap de recursos, per la cap de col·leccions, pel cap d'activitats i educació i per mi mateixa. Predomina el sector femení, afortunadament. O sigui que sí, no era paritària, però reflecteix l'estructura i l'organització del museu. La idea era que afectés a tots els àmbits del museu i aquesta comissió, en la qual hi érem totes, tenia aquesta voluntat. Al febrer del 2018 el que fem és parlar, perquè no tenim ni idea, hem consultat les webs, veiem que hi ha molt poca bibliografia, hi ha molt poca metodologia, no sabem com s'ha de fer un pla d'acció i aleshores ens posem en contacte primer amb l'Ajuntament de Barcelona, el departament en aquell moment era qui estava aplicant el Pla d'Igualtat a nivell intern i aquestes dones del Departament de Recursos de l'Ajuntament ens diuen, van venir al museu, van veure que, ostres, tenien una dependència absolutament interessada en un tema que semblava que costava a nivell intern d'Ajuntament. Total, que ens van dir, home, això hauríeu de parlar amb el Departament que és molt llarg, de transversalitat de gènere i de gestió del temps. Aquí no ho he posat, però en aquells moments hi havia un departament de l'Ajuntament que es dedicava a intentar treballar aquest tema, la transversalitat de gènere dintre de l'estructura de l'Ajuntament. Vam anar a parlar amb aquestes companyes fantàstiques i elles ens van ajudar a definir la metodologia de treball per poder elaborar això que us explicaré, però que de fet és un exemple, el primer, però és un exemple del que explicava abans la Patrícia. Nosaltres vam ser les primeres, però diguem-ne que l'esquema més o menys és el mateix. Simplement que al ser les primeres, doncs això va suposar descobrir coses o
Va ser una experiència molt interessant i el primer que vam pactar amb el departament en qüestió va ser, escolta, no tenim ni idea, però ni idea. El tema del llenguatge, el tema de la terminologia, tot, com ho hem de fer això, a nivell de les persones que ens dediquem a treballar el tema de programes. Aleshores vam pactar amb elles una sessió de 6 hores de formació, 3 de les quals vam tenir a la Patrícia, dirigides, aquestes 6 hores de formació dirigides a tot el personal. 3 de les quals va ser ja específicament en programes públics i ja vam entrar més en matèria. Posteriorment vam fer més cursos, un al maig del 2019, sobre aquest curs l'impartia a l'Ajuntament de Barcelona i vaig participar jo en aquells moments. I finalment, dir-vos que en el tema de formació, que és un dels temes que després veureu que és el més important per mi, perquè les idees ja les tenim, però la formació no. Aleshores, dir-vos que hem fet una avaluació i hem vist que ara, al gener del 2022, d'aquella primera formació, ara tenim el 50% de la plantilla que ha fet cursos de formació, el qual més específics, tipus el que jo vaig fer de 25 hores al 2019. És a dir, tenim el 50% que s'han interessat durant aquests 2 anys i han fet més formació. Comencem el juny del 2019, amb les companyes del Departament de Transversalitat, ens preparen metodologia i fem, el primer que vam fer en aquells moments va ser una diagnosi, cosa que ja ha explicat la Patrícia. Després, al setembre, vam començar el juny i al setembre ja vam acabar aquesta diagnosi i al gener-febrer del 2020, abans de la pandèmia, vam tenir ja el llistat d'accions i l'anàlisi i a l'abril del 2020, en ple tancament, la Patrícia va sintetitzar amb aquest esquema que heu vist abans les accions que nosaltres havíem plantejat. Entremig es van produir moltes reunions i moltes trobades, una d'elles amb l'ICUP, perquè vam dir, a veure, si nosaltres, que som un museu, tampoc som allò el museu el més important del món, ni molt menys, si nosaltres hem pogut tirar endavant o podem tirar endavant aquest pla d'acció, per què no ho han de fer els altres? I aleshores aquí va ser quan vam anar a parlar amb els responsables de l'ICUP, juntament amb la Sònia, les responsables del Departament de Transversalitat. Vam anar juntes i vam dir als de l'ICUP, què? Com ho tenim? I, òbviament, vam veure que era impossible dir que no a una proposta com aquesta. És que entrava en contradicció amb les mateixes directrius que l'Ajuntament de Barcelona estava donant per al seu funcionament. Amb la qual cosa, òbviament, van dir que sí i és així com ara tenim els 13 museus, em sembla, o bé que ja el tenen, el pla d'acció, o bé que el deuen d'acabar, o uns quants l'acaben. Doncs tothom. Bien, fantàstic. Sí, perquè realment... Doncs aquest era un parèntesi. Aleshores, la diagnosi. Per fer la diagnosi, ja ho ha explicat ella també, el tema del relat ens semblava que era el tema més important, un dels temes importants, d'acord? El relat aplicat, en aquest cas, a les exposicions, també a les activitats, que ja veurem després, però en el cas de les exposicions, el Departament d'Exposicions, i tinc aquí a les companyes del Departament d'Exposicions, el que vam fer en aquells moments, estic parlant del 2019, va ser agafar la permanent i una permanent que s'havia fet el 2011, o sigui, res del Me Too ni res que se li assemblés. El 2011, i el nostre és un museu relativament recent, en aquells moments, però s'analitza des de diferents perspectives la permanent.
I aleshores, es veu que els audiovisuals, hi ha tot un seguit de temes lligats a la permanent que indiquen que no, que perspectiva no, més aviat no. Aleshores, després explicaré què hem fet per solucionar aquest tema o intentar-ho. O potser ho faig ara, així m'avanço. Què passa amb el relat i què passa amb l'exposició permanent? Canviar la permanent, doncs no sé, com dir-vos, 3.500 metres quadrats, 4.500 objectes, la Mercedes ho sap de memòria, em sembla que tenim no sé quantes hores de filmacions i el que vulgueu. Aleshores vam veure que ho havíem d'atacar per fases, lògicament, i el que havíem de fer és explicar-ho perquè, obro parèntesi també, el públic ja no és el mateix del 2011. Què passa? Que hem tingut no queixes, però sí escrits d'alguns o algunes visitants al museu dient què estava passant amb el fet que a l'audiovisual introductori no surt ni una dona científica. Canviar l'audiovisual introductori suposa un temps i uns recursos que de moment no tenim, però sí que hem pogut canviar 6 petits audiovisuals que ens parlaven de recerca. I aquests ja els hem canviat. Aleshores, el que vam fer, clar, si les visitants es queixen, doncs els expliquem que estem fent el pla d'acció i que estem canviant a poc, que ho farem, que som conscients i anirem a poc. En aquest sentit, vam fer un plafó, que l'hem de fer més gran, perquè com no hi ha molta llum a la permanent, vam fer un plafó de 3 idiomes explicant això que us estic dient, d'acord? I ja hem canviat 6 dels audiovisuals que hi ha en la permanent. Està previst canviar l'audiovisual introductori, que és referencial, i el que hem fet és revisar tots els textos amb llenguatge inclusiu, tots els textos, perquè una part important de l'exposició són interactius, amb la qual cosa això també ho hem pogut fer. Això ens serveix per dir, ojo, és important explicar a la gent el que estàs fent. No pots fer-ho, no pots acabar-ho, no tens els recursos, però com a mínim dius, ei, estem en ello. Ara veureu una petita cosa, però estem treballant amb això. Aleshores, aquí teniu el tema de l'ús del llenguatge sexista. Sí, òbviament, tots són científics i són descobridors. Sembla ser que no hi ha dones científiques o descobridores. Tot això ho hem canviat, menys en aquestes intervencions més grans. I després, a les temporals, doncs, amb tema de disseny, comissariat i les mateixes produccions, vam fer la diagnosi i vam veure que també era un tema que havíem de tocar. Es va fer el mateix amb la comunicació. Aquest és un gran tema que a mi m'interessa molt, que és el gran tema de la comunicació. A veure, la inèrcia del llenguatge que tenim, que utilitzem, totes, és una inèrcia difícil de canviar. Què vull dir amb això? Vull dir que has d'estar sobre permanentment, perquè has d'estar, vull dir, hem d'estar totes, no és que estigui jo, sinó que s'ha d'estar sobre en el moment en què estàs redactant un text, en el moment en què estàs seleccionant imatges per la web, o per premsa, o per la comunicació i l'ús de la comunicació interna. Què passa? Vam fer una diagnosi i vam veure que, ostres, hi havia moltes coses a tocar aquí, moltes. Estem parlant del 2019. En perspectiva del 2022, que és quan vam revisar aquest pla, vam veure que algunes coses havien canviat. Sobretot amb el tema del llenguatge i les imatges, que és el més, diguéssim, evident. Una altra cosa és amb el tema de les mentalitats, que això ja costa més.
També vam fer una diagnosi de les partides del pressupost. En el curs que jo vaig fer de 25 hores, el que donava l'Ajuntament, parlàvem del pressupost municipal de l'Ajuntament de Barcelona amb perspectiva de gènere. Resulta que les partides assignades a aquest tema, no sé, ara no vull equivocar-me, però eren residuals, o sigui, eren poquetes. Es parlava sobretot de temes d'impostos, d'ajudes, de beques, tot això sí, però des del punt de vista del capítol 2, per exemple, que seria el que gestionem nosaltres, el de partides corrents, doncs, bueno, el tant per cent no era molt elevat, però sí que es contemplava, es començava a contemplar en aquells moments la idea de perspectiva aplicada al pressupost municipal. En el cas nostre, del museu, no teníem partides ni teníem res. El pressupost era el pressupost, tal com s'havia organitzat sempre, el programa, les exposicions, no sé què. Bé, capítol 2. I el tema de les contractacions, resulta que l'Ajuntament de Barcelona és un dels més garantistes, en el sentit de que si mirem la normativa aplicada a contractacions, us puc assegurar, absolutament insistent en temes de perspectiva de gènere, d'igualtat, d'inclusió, i això estava aquí. També vam analitzar els projectes de recerca en aquells moments. Aleshores, no sé si es veu bé, però el 2019 teníem com a investigadors principals més homes que dones, però tampoc amb una diferència molt abismal, i el que sí que teníem és els equips de recerca absolutament desviats, en aquest cas, amb homes. Vam analitzar les publicacions. En el cas del museu tenim 3 línies de publicacions històriques i cadascuna d'elles té equips de redacció, són les 3 científiques, i per tant el que vam veure és qui estava, les persones que estaven fent les edicions, no d'estructura, sinó les edicions científiques, les verificacions científiques dels continguts, els articles. I això, aquí teniu... Aquí vam veure això, però aquesta informació no l'haguéssim vist, o sigui, la sabíem, però no la vam sistematitzar fins que no ens posem a fer la diagnosi. I aquí veieu que hi ha algunes publicacions que són absolutament en aquells moments amb preponderància masculina totalment, i altres una mica més equilibrades. Vam mirar també el tema de les alumnes en pràctiques, i aquí teniu l'evolució 2012-2019, i podeu veure aquí que sí, el que passa que hi ha molts factors que intervenen amb el tema de les pràctiques. Per tant, simplement des del punt de vista estadístic tens una informació, però no és absolutament, diguéssim, des del punt de vista qualitatiu, significatiu aquest punt. Tot i que veiem que en aquells moments passava això. Aleshores, la Patrícia parlava abans que em sembla que no sé si a l'Euromus, ja en aquells moments, l'Euromus és el sistema de venda informatitzat que tenim als museus, no sé si universal, municipal, jo què sé. El cas és que aquest sistema es dispara, em sembla, cada 10 visitants, o cada 10 vendes, perdó, i va, diguem-ne, que va incorporant informació sobre aquelles vendes. I això s'ha millorat, s'ha avançat moltíssim, i en aquests moments podem tenir una informació que no és la mateixa que us he posat, la més recent que tenim. Però què passa? Que aquí
veieu una informació, tenim la de 2022 que encara no ha estat publicada, però teniu aquí una diferència amb visitants al museu i amb visitants al jardí, on veiem les dones, el pes de les dones en les nostres visites. No teoritzarem sobre això perquè hi ha molts factors, aquí ens enganxa la pandèmia, la gent no pot sortir de Barcelona, el museu manté una xifra de públic important de visitants quan obrim el juliol del 2020, el museu es manté en públic gràcies a les famílies que s'han de quedar a la ciutat i que mantenen la seva visita al museu. Però he posat aquesta, perquè no sé si a altres museus, els vostres, s'està produint aquest augment de les dones en les visites al museu. Però en el nostre cas, fins i tot aquí sota teniu que el Jardí Botànic, el 2022, i avui m'ho explicava la Marta, em deia ostres, no sabem què ha passat, la Marta gestiona els públics, i em deia, doncs tenim això i esperem a veure quina anàlisi fan des de l'empresa que tracta les dades per veure aquest 62% si és important i significatiu. Les enquestes d'Euromus, aquí veieu l'Euromus en qüestió, ens donen molta informació, molta. Per tant, jo crec que és una font d'informació que hauríem de tenir en compte per moltes coses. Aquí teniu més dades que ara no comentaré perquè... Després el paquet d'activitats. Una cosa són els visitants, les persones que compren una entrada, que hi ha un nivell d'informació, cada vegada amb estadístiques millors, si voleu, i després està tot el tema de les activitats, usuàries d'activitats, que aquí no estava sistematitzat tampoc. I hem aconseguit, en alguns serveis sí, en altres no, hem aconseguit un nivell d'informació, d'indicadors, força interessant. Aquí teniu les dades que vam trobar que vam sistematitzar el 2019, penso, i ara tenim la seqüència fins a aquests moments. Vull dir que ens permet ja, amb el tema d'activitats, que seria, diguéssim, el punt més qualitatiu, perquè és allà on hem incidit més durant aquests 2 anys o 3. El pla d'acció del museu és 2021-2023, o sigui que aquest any s'acaba. I quan s'acabi, és el que us deia al principi, potser vindrem i direm, ja està, s'ha acabat. Ara està integrat en el funcionament del museu i ja no tornarem a parlar. Per tant, jo estic molt confiada en aquest any, perquè acabem. El pla d'acció és, com la Patrícia ha explicat, són 4 eixos, activitat programada, públic, relats, els que ella ha explicat, però adaptat al nostre. Aquí hi ha un error perquè posa 27 accions, no, són 42, i de les quals unes quantes s'havien de fer conjuntament amb l'ICUB o amb el departament aquest de transversalitat o de la direcció de serveis de gènere. Què passa? Aquestes accions fan referència a temes d'aprofundir més en temes d'indicadors, aprofundir més en temes de formació, i veureu ara amb l'avaluació com el tema de formació no acaba d'ajustar-se, i després en temes d'equipament, canvi d'estructures, d'intervencions amb lavabos, amb punts foscos, tot això és un altre apartat que estem en ello. Ara, justament ara, s'estan canviant tots els serveis públics, lavabos públics del museu. Passen a ser, ja seran ara ja tots, no una part, com a mixtes, i per tant, això ha calgut fer el projecte amb diners i fer-ho.
I, per tant, quan parlo de diners, doncs, el pla d'acció també ens comprometia amb uns pressupostos específics. No comentaré cadascun d'aquestes accions. Dir-vos que estem treballant amb la publicació d'aquest document, perquè no el tenim publicat a internet, és un document intern, però la nostra intenció és publicar-ho amb l'avaluació del 2022, que acabem de fer ara, i explicar una mica el procés. Tot això que jo us estic explicant, doncs, ho escriurem i ho penjarem. Les oportunitats de fer un pla d'acció, jo us recomano que feu un pla d'acció si podeu, doncs, que permet una nova lectura de les col·leccions. Sempre dic el mateix, hi ha companyes que estan aquí d'altres museus que han pogut treballar aquest tema gràcies al pla d'acció, perquè si no, no haguessin tingut temps de pensar o de revisar o de remirar aquest tema. Això és una oportunitat i jo aquí faig un dallonsis per dir: feu un pla d'acció, feu una sistemàtica que us permeti tenir un calendari i tenir un compromís com a mínim per fer això que comento jo ara i que hem fet nosaltres. Repensar els projectes, sí, és obvi, però posa-t'ho a fer. Repensa les activitats. Mira a veure com fem les exposicions perquè pugui ser amb clau aplicant la lògica i la perspectiva de gènere, no només amb la concepció, sinó també amb la materialització. És molt complicat o molt lent. Són moltes hores i, per tant, és una oportunitat, però també és un repte. L'altra cosa que a mi em sembla que és interessant fer un pla d'acció, i us convido, és que significa un empoderament de les persones que hi participen. En aquest cas, tot l'equip de programes, més directament del museu, però de tot el museu. Ostres, això és una oportunitat, perquè Déu-n'hi-do. Que aquella gent que es sent, diguéssim, implicada amb el pla d'acció, doncs es veu amb cor de proposar, de dir coses que potser abans no feia. I això vol dir reflexió compartida, que tampoc és fàcil, no cal que us ho digui. Els reptes. Segueixen sent aquestes diapos com... Perdoneu, però algunes són aprofitadíssimes. Resulta que els reptes no els he canviat perquè segueixen sent els mateixos. Ens falten bons indicadors, en tenim molts, nosaltres, i si algú de vosaltres es fica en el tema, em comprometo a compartir la metodologia que hem seguit amb el tema de l'elaboració dels indicadors. Però encara falten. Formació, 3/4 del mateix. Ens falta una formació no general o generalista, que és imprescindible, saber de què estem parlant, sí, a veure què vol dir gènere, què vol dir perspectiva de gènere, què vol dir aquesta terminologia que molta gent no controla o no controlem. Això és necessari, però també ens faria falta una formació relacionada amb la nostra feina, pensada per les necessitats de la programació, en el cas dels museus. No tenim un disseny, uns protocols de seguiment d'aquest pla d'acció, simplement és, mira, anem a revisar-ho i ja està. I aquí soc jo que vaig a revisar-ho i aleshores molesto a tothom per revisar-ho, però això no pot ser així. Això ha de ser la responsabilitat, primer, el disseny d'un protocol de seguiment del pla d'acció i després la responsabilitat específica. Seria bo tenir algú que pogués coordinar-ho, no de manera única, com a única feina, però sí amb una certa dedicació. Jo crec que els projectes en xarxa amb la resta dels museus ens ajuden a fer extensible
la perspectiva de gènere i a millorar el que nosaltres inicialment hem pensat pel museu. I aquí hi ha hagut la Patrícia... No, la Irene em sembla que ha fet referència a les activitats en famílies amb perspectiva de gènere que estem fent un grup de museus de Barcelona i això ens permet arribar a públics que amb una perspectiva diferent. Estem recuperant biografies de dones que han estat importants pels nostres museus i les estem donant a conèixer en format de contacontes per públic familiar i infants. Compartir projectes amb museus ens pot ajudar a avançar amb aquest tema de la perspectiva de gènere. Faig un incís i ara veureu, acabo aquesta diapo perquè fan falta campanyes de comunicació i això ens aniria bé per part de l'ICUP, en aquest cas, o la Generalitat, m'és igual, institucions que tenen els recursos i la possibilitat de fer campanyes de comunicació que donin a conèixer als ciutadans què estem fent, què significa i com ho estem fent, perquè potser això engrescaria més i faria entendre millor als visitants i les visitants als museus què està passant, i és un tema, jo crec, important. Aquí teniu el tema d'exposicions. El tema d'exposicions és temporals, aquí ja vaig a les temporals. És un tema que permet experimentar molt, que jo recomano especialment que us arrisqueu, i el Pla d'Acció ho permet. Us arrisqueu en tots els sentits. Aquí aquesta que us presento és una exposició del 2021. És una exposició que recupera la biografia de 24 dones invisibilitzades, científiques, invisibilitzades al llarg de la història, des d'Egipte fins als nostres dies. Dones, en aquest cas, que no figuraven als llibres de text i que hem intentat recuperar, entre cometes, a través d'aquesta proposta. Aquesta proposta no és només l'exposició, que és una exposició d'accés lliure, és una exposició comissariada per una companya del museu, i això sí que m'omple d'orgull, pensar que una de les nostres companyes ha comissariat una exposició que en aquests moments ha estat pràcticament un any al museu, però és que a més, en aquest cas, vam optar per la versió online i en PDF, que et permet imprimir i tal, i ha itinerat per més de 20 llocs diferents d'Espanya, perquè està traduïda al castellà i l'anglès, i ens ha permès entrar en contacte amb altres centres i museus. Aprofito per dir que una versió amb roll-up es va fer per la xarxa de museus de ciències i ha estat una exposició que ha itinerat pels museus de ciències de Catalunya. Aquesta exposició ens ha permès treballar activitats amb escoles. L'important no és tant l'exposició, que sí, que ho és, molt, sinó l'excusa important de treballar activitats relacionades amb l'exposició. Hem fet taules rodones, hem fet clubs de debat, hem fet activitats amb escoles i justament, estàvem parlant la setmana passada, una de les propostes que s'ha fet és treballar amb escoles, em sembla que són 250 alumnes d'escoles diferents que han treballat durant tot un curs, biografies que elles inclourien en aquesta exposició. I això acabarà sent una altra exposició, però aquesta vegada no feta per nosaltres, sinó per les alumnes d'ESO i batxillerat d'aquests centres a Barcelona. L'altra història que us vull fer referència, però que us convido a venir a veure i així ja no l'explico, que és el tema de la mirada...
és una petita intervenció a l'exposició permanent per parlar de la diversitat sexual a la natura. El pla d'acció no diu específicament que s'han de fer no sé quantes exposicions relacionades amb aquest tema, però sí que tot allò que us he dit de que repenses, penses, revises i obres la ment i les possibilitats, doncs en aquest cas es va concretar amb això, amb aquesta petita mostra, que també està en format online i que també està circulant amb una altra... Aquesta està molt relacionada amb Planeta Vida, però s'ha fet en relació a la natura, aquesta mirada, la diversitat sexual a la natura, i aquesta modalitat és la que tenim penjada. Acabo, no sé quina hora és. Us he parlat de la mirada LGTBI, però estem a punt d'inaugurar, el mes que ve, no l'altre, suposo, inaugurarem una exposició sobre les dones que han treballat al museu al llarg dels seus 100 i escaig d'anys. I, per sorpresa nostra, hem vist que no hi ha museus que hagin estudiat les dones que hem treballat. Jo ara estic treballant igual que vosaltres, però la història de les dones que ens han precedit. Des d'aquí faig una crida perquè nosaltres farem aquesta exposició, però seria fantàstic que alguns altres museus s'hi sumessin. Quines feines, qui han estat, què han fet i què ha suposat pels museus d'aquí, de Catalunya. Hi ha pocs referents a Europa que analitzin i investiguin aquest tema i jo penso que és una bona proposta. Inaugurarem l'exposició sobre les dones treballadores del museu, 1917, que és quan entra el gruix de dones que aguantaran el museu fins al 1987. Aquí la persona que ha investigat això ha decidit fer aquest període i això ens permetrà treballar el tema del treball de les dones científiques i no científiques als museus i ja veurem com ho desenvolupem, però des d'aquí hem vist aquesta mancança i pensem que podria ser una bona cosa. Al novembre d'aquest any passat vam fer una primera avaluació i el tema, a veure, per una banda hem hagut de redefinir accions, per una altra, i amb la Patrícia ja ho parlarem, però hem identificat de noves i hem realitzat i identificat de noves. Ens queden algunes pendents i no he volgut desenvolupar això, però realment si fem una altra sessió seria per quan tots els museus hagin fet la seva avaluació per veure què està passant amb això. Bueno, ahí lo dejo. De totes maneres, pot ser objecte d'una altra xerrada i no sé si com aquesta, espero que no, però... Aleshores, el tema del pressupost, per exemple, tenim algunes accions pendents, sí. El pressupost l'hem superat amb escreix, ja tenim partides incrustades en el propi... consolidades en el propi pressupost del museu, per tant, això és una gran avantatge. L'impacte del pla, del nostre, ja l'heu sentit abans, per tant, som el que som i en aquests moments hi ha un document penjat que em sembla que la Patrícia us ha posat el link i parla de l'experiència dels museus des del punt de vista, suposo que metodològic, més aviat. Aquesta és la meva darrera làpida i és que jo penso que la veritable revolució dels museus i de les institucions culturals és l'aplicació efectiva de la perspectiva de gènere tant amb la seva configuració institucional
com amb la seva producció cultural, que inclou el respecte a la diversitat sexual i de gènere i la igualtat de dones i homes. I aquí me quedo.